I ho fem amb el professor Josep Maria Soler Sabater. Josep Maria Soler Sabater és doctor en Història per la Universitat de Barcelona i llicenciat en Filosofia. Exerceix de professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona i s'ha especialitzat en l'estudi de la Guerra Civil Espanyola i de la repressió a la postguerra. I ha fet també molts altres treballs. Ha estat també delegat del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que és una de les entitats que organitza, com vostès saben, la jornada d'avui, i ha treballat per la recuperació de documentació catalana a l'exili, a Mèxic sobretot, i també ha estat el primer director del Museu d'Història de Catalunya de l'any 96 fins al 2000. També ha treballat en el Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre i la seva bibliografia extensa, nodrida, ha portat llum sobre la repressió, la guerra i la postguerra al Maresme i sobretot la repressió franquista general a Catalunya. També ha treballat molt en obres amb en Joan Vilarroia, que són companys i historiadors, a Catalunya sota les bombes i la repressió a la redaguarda de Catalunya. I ha treballat també en molts altres temes. L'exèrcit i Catalunya, la premsa militar espanyola i el fet català, veure el repàs a la premsa en aquest episodi, català en llengua assediada, Sunyol, el Barça, l'altre president afusellat l'any 96, el Barça de la postguerra, i també monografies, Espanya en llames, la guerra civil des de l'aire, guerra i propaganda, fotografies del comissariat de propaganda, el franquisme contra Esquerra, els alcaldes d'Esquerra afusellat, publicat per la Fundació IRLA, etc. I també amb moltes obres de caràcter col·lectiu, congressos, etc. Sobre Lluís Companys ha publicat diverses monografies i estudis i voldria destacar-ne una. Voldria destacar la introducció al facsímil del Consell de Guerra, que va tenir dues edicions i que ens apropa a una documentació que va ser reclamada molts anys i que ens permet veure un consell sobre el qual doncs, en tenim una marca record als catalans. Recordo que en una interconferència, que em sembla que també el vaig presentar, va dir una paraula, no sé si te'n recordaràs, però va dir una paraula que no se diu, com deia el professor Martín Ramos aquest matí, no se diu a la saviesa d'aquesta aula docta, però sí que és molt contundent amb la veracitat de l'expressió. Martín Ramos deia que el partit s'havia donat una nata amb un resultat que preveia i no va tenir. Una nata és una expressió col·loquial. Doncs ell també va dir una expressió col·loquial per definir un Consell de Guerra que és, va ser una camama. Una expressió popular però que sintetitza molt aquest greuge que es va conferir a Catalunya per la situació d'un president que va ser jutjat quan els mateixos jutges no tenien el principi fonamental, que és el principi de l'equitat o el principi de la representativitat. Per tant, si un tribunal no pot ser equànime, ni es pot recórrer, ni té que apliqui lo del Codi de Justícia Militar, que és la justícia al revés que deia Serrano Súñer, doncs és efectivament un càstig. Estem contents que ens pugui acompanyar en aquesta jornada i en nom de les entitats convocants, en clau, donar-te la benvinguda i agrair-te que puguis estar entre nosaltres. Endavant. Molt bé. Bona tarda a tothom. Abans que res, dir que parlar després de que quan s'han fet tota una jornada dedicada a Lluís Companys, doncs és una satisfacció molt gran. I més per una raó, perquè no fa tants anys, doncs quan havies de parlar de Lluís Companys encara hi ha persones que ara l'enalteixen i el posen als seus programes que en el seu moment almenys preaven totalment i absolutament. O sigui, és bo de tindre en contra perquè la gent evoluciona, vol dir que anem guanyant, com hem guanyat les eleccions, de la mateixa manera anem guanyant amb referència a la significació política de l'estima cap a la figura d'en Companys. En Companys, la raó per la qual jo vaig entrar molt en la figura del Companys és gràcies a una persona que es deia en Josep Benet. En Josep Benet, quan es va fundar el Centre d'Història Contemporània de Catalunya, un dels objectius fonamentals que hi va haver va ser que intentar recuperar tota la documentació catalana a l'exili. I em va dir si jo volia ser aquesta persona, i jo vaig dir que sí,
I aleshores doncs, vam recuperar la documentació catalana que hi havia a Mèxic, així vam obtenir la documentació que hi havia a l'edifici de l'ambaixada espanyola a Mèxic, un edifici totalment abandonat per Espanya, estava abandonat, jo el vaig entrar pagant amb un indito i omplint-ho tot el que vaig voler, fins que no vaig poder més aquell escarbat que portava, un Volkswagen, tot ple de documentació, estava abandonat i algunes coses no vaig agafar perquè era una casa abandonada i hi havia detritus de tota manera, i allò no ho vaig agafar, ara està a l'Arxiu Nacional de Catalunya, tot el que em semblava que era... Va ser bo perquè allí ens va sortir les votacions pels quals el Tarradellas havia estat correctament escollit com president de la Generalitat de Catalunya. I per la gent més jove potser no ho sabrà, però en aquell moment en Benet havia estat una persona representada per Tarradellas i quan li vaig explicar per telèfon que havia trobat la documentació, en Benet d'una forma d'un patriotisme absolut diu me n'alegro moltíssim que ho hagin fet bé, que s'hagués fet bé. Això parla molt bé d'en Benet. No? Posteriorment, durant aquests anys, per l'amistat, per la relació amb la família Companys, finalment, jo anava avalat per en Benet, vaig fer totes les negociacions per poder tornar tota la documentació de la família Ferrés Durant, el poc que es va trobar gairebé res, una mica de l'Esbert, alguna cosa que es va trobar del Costa Amic, i finalment vaig negociar amb la família Companys que portessin tot, diguem, tot el seu testament, tota la documentació, l'anell, les ulleres, etc, etc, tot això ho vaig portar jo particularment, i el quadre del Chávez Morado, tot això ho vaig portar jo. Vol dir que aquesta és la raó per la qual vam entrar tant en la figura del Companys d'una forma extraordinària. La documentació aquesta, sí, això es va fer a Mèxic en diversos anys, el mateix es va fer a Cuba, es va fer a Xile, a diversos llocs es va fer el mateix. Però teníem un objectiu bàsic, que és aquesta la raó per la qual feia aquest llarg, diguem, introducció, i és que volíem de veure de totes com havia anat la detenció d'en Companys a la presó de la Santé. I això va ser possible, ho va fer possible en dos períodes diferents, dos persones que ja no hi són, que un va ser, una persona d'aquestes va ser en Joan Reventós. En Joan Reventós, quan va deixar el PSC, per raons polítiques obligades, de ser secretari, de ser president del PSC, i va anar a fer d'ambaixador espanyol a França, amb una història que algun dia s'escriurà, doncs ens va facilitar que poguéssim accedir al fons de la Santé. La Santé és la presó, és una presó antiga, francesa, que doncs, vam poder accedir a tota la documentació i amb aquesta documentació vam veure els papers que demostraven el que després també vam obtenir a la Vol. És a dir, la idea és que en Companys estava en un xalet de nom bretó que es diu Karl-Himmer-Bad, amb aquest xalet a la Vol, a la Bretanya, diguem, ell el 13 d'agost de 1940 va ser detingut allí i l'objectiu de que nosaltres miréssim i recollíssim tota aquesta documentació era intentar veure, com així vam poder fer, que en Companys que estava apartat de París per les pressions del ministre de l'Interior, l'Albert Sarró, doncs, és el ministre que va tenir la errada que quan van passar tants exiliats republicans va dir que els acollirien en uns camps de concentració. Després es van dir camps d'acollida, però en el seu moment ell va dir camps de concentració, la qual cosa, doncs, la veritat, pel tracte que es va donar a tots els exiliats i tots els refugiats catalans i espanyols el mes de febrer de 1939, doncs és com ha quedat, no són camps d'acollida, sinó d'exili. Diguem que dins d'aquesta característica, doncs en Companys és la persona que se'n va, és la persona que s'allunya una mica i agafa amb aquesta casa d'estiueig, doncs allí està esperant a veure si pot localitzar el seu fill, el Lluïset. La meva relació amb en Companys, si tu en la família Companys, negociant tot el lliurament de la documentació, el seu testament i que tot això en mà m'ho donguessin i després ells vinguessin i a oferir-ho quan tots ho havíem arreglat aquí, amb motiu del 50 aniversari de la seva execució l'any 1990, doncs han passat 25 anys més doncs, de l'execució, aleshores explica que que aquesta documentació tingués unes característiques molt determinades. No? Primer, ens donaven moltes pistes de coses que no sabíem. Primer de tot, els alemanys detenen a Companys per
pressió de la de l'ambaixada espanyola. Aquesta és una pressió de l'ambaixada espanyola després que els alemanys ja tenen ocupat París, i amb aquesta voluntat hi envien el director general de seguretat, que és un tal Coronado, juntament a dos funcionaris de nom González i López Haro. Aquí surt una altra expressió, que al moment de la detenció, en cert és que nosaltres també ho tenim pel testimoni de la Carme Ballester. La Carme Ballester, perdoni, jo diré moltes coses perquè tinc molt poc temps i el Consell de Guerra és molt concret i està amb edició facsímil, potser faré referències però no posaré el que posaré més interès. La Carme Ballester és un dels personatges amb els quals, perdoni la contundència que parlo, que s'ha fet més injustícia a Catalunya. Afortunadament hi ha una persona, alumne meu, company meu, que és l'Oriol Dueñas, està fent la biografia de la Carme Ballester. La Carme Ballester és la persona, segons es posa en Companys, que amb més dignitat es va comportar en referència a la figura d'en Lluís Companys Micó, el Lluïset. El va atendre fins que va morir l'any 1956, va tenir una dignitat extraordinària davant dels alemanys, va tenir una dignitat extraordinària en l'època nazi i en la postguerra, una dignitat extraordinària que mentre no reconeguessin el crim que s'havia fet amb el seu marit, ella no acceptava diners, planxava, feia les coses més humils d'una persona que es deien d'elles barbaritats, com sortir al Consell de Guerra, doncs en referència a Companys i la seva esposa, i va tenir una actuació extraordinària. Catalunya li deu encara l'honor que no se li ha fet mai. Per cert, encara no estan enterrats junts. Això no en té culpa ni Catalunya ni vostès. Això és per qüestions familiars que ara no venen al cas d'oposició que hi ha, que estiguin enterrats junts en Lluís Companys i la seva esposa Carme Ballester. El cert és que quan el detenen, ell està llegint un llibre, Una vida dels sants, en Companys en aquell moment, i aleshores és traslladat a una casa allà molt a prop d'allí, una comissaria de policia. Els alemanys, els nazis, per cert, qui el detenen és una policia que es diu Jagdfeldpolizei, és a dir, és una policia militar que depèn de l'exèrcit, no és la Gestapo. Ho hem dit ja fa 25 anys que hem dit que no va ser la Gestapo i es va repetint que és la Gestapo. No us, suposo que és per dissimular que els alemanys el detenen, no el van fer cap maltracte, no és que vulgui defensar els nazis, perquè és una atrocitat absoluta a la humanitat, no? Però aquesta és la realitat, el fet és aquest. El porten a la presó de la Santé i a la presó de la Santé la policia espanyola el segresta perquè no hi ha cap paper d'extradició i el porta cap a Madrid. Aquesta és la veritat. Qui fa aquesta funció és un policia amb el qual vaig tenir la sort de trobar aquesta documentació, que en fi, el Ministeri d'Exteriors, quan s'hi podia accedir molt més cara, que es deia Urraca Rendueles. Urraca Rendueles és el policia que porten Companys, fan des del dia 13 que està detingut fins al 28, amb el qual doncs, hi ha tot aquest trasllat, fan dos dies nit a Bordeus, al castell amb un fort que es diu Fort d'A, i aleshores ja el traslladen a la Direcció General de Seguretat a Madrid. A la Direcció General de Seguretat de Madrid, prèviament hi ha aquella famosa foto, una foto que fa aquest policia amb el qual ell, com que veu que és un cas irregular, per altres raons, doncs sabem moltes actuacions gens honestes d'aquesta persona, però com que sap que és un cas irregular, aquest cas ell diu jo l'he entregat de forma completa en bones mans, ja sap que això acabarà d'una forma dramàtica. Aquest policia, tenim la sort de que el fill d'aquest policia d'Urraca Rendueles, Pedro Urraca Rendueles, doncs d'una forma extraordinària ha donat tot l'arxiu del seu pare, quan va descobrir que el seu pare políticament era una persona d'ideologia nazi, totalitari, amb un comportament de la seva vida gens edificable, i ha donat al fons, i d'aquí la Cristina Aguilera em va fer una biografia explicant qui era aquest personatge, un personatge que no podia entrar a l'estat francès pel seu col·laboracionisme i el seu assassinat juntament amb els nazis. Aquest és l'home que porten Companys fins a Madrid. Per què explico això? Perquè quan arriba a Madrid va estar aquí a la intervenció d'una altra persona. La persona era l'Ernest Lluch. L'Ernest Lluch, jo li vaig demanar que, sisplau, aleshores ja saben vostès que el PSC i el PSOE tenien unes relacions com ara, molt properes, diguem, i llavors l'Ernest Lluch era ministre de Sanitat i li va dir, escolta Ernest, m'agradaria molt poder entrar a la Direcció General de Seguretat per veure la cel·la que va estar en Companys, i ell m'ho va facilitar.
és a dir, vaig poder baixar al tercer pis de la Direcció General de Seguretat a Madrid, està a la Porta del Sol, ara avui té una finalitat molt més maca que aleshores, junt damunt del quilòmetre zero, aquest punt, diguem, una mica entotsolat d'aquesta mentalitat tan fora de lloc, quilòmetre zero de què? Però bueno, d'això. I allí, és a dir, aquesta cel·la és la cel·la on va estar en Companys. Allí se'l maltracta, se'l vexa, se'l ridiculitza amb moltes característiques molt diferents, però el cert és que en Companys, amb aquesta actuació, ell ja sap i se n'adona que l'anaven a matar. Ell n'estava tan convençut que aleshores és quan Companys té aquesta actuació que ell se n'adona que matant-lo amb ell i fent el que li han fet amb ell, ell està representant tot el poble de Catalunya. En Companys era una persona amb el qual doncs, era una persona ciclotímica, era una persona d'alt i baixos, era una persona d'abrandaments, de seny i de rauxa, era una persona més un home de pactes i de maniobres que un analista polític, té poca relació política, però un home que tenia olfacte. Aquest olfacte, quan li funcionava, doncs, polític, li donava un ressò extraordinari, quan li fracassava, quan no li funcionava, tenia fracassos importants. No? És a dir, és possible que fos molt fonamental amb tota la seva trajectòria, com s'ha dit aquest matí per aquí, en referència doncs, a la seva actuació i relació i la mesura que s'havia de tenir dins de la Unió de Rabassaires, en referència a la mentalitat, ell és fill del Tarròs, el Tarròs és una zona amb la qual tampoc a vegades es fa afirmacions que no són així. El Tarròs en aquells anys, quan ell va néixer, encara no havia donat tot el rendiment que després donaria el canal d'Urgell, la zona més pobra de Catalunya fins feia pocs anys, i avui dia una de les zones més riques del món agrícolament. Jo soc d'allà, un poble de la vora, vull dir que amb aquells anys encara no havia arribat als beneficis del canal d'Urgell. I quan es diu fill de rics i grans propietaris, dius, això no és veritat. En aquell moment encara els beneficis aquests no havien arribat. Començarien a arribar amb aquells anys. Durant anys, encara hi ha uns quants anys que el canal d'Urgell es despobla l'arribar al canal, es despobla, perquè hi ha problemes de paludisme, hi ha problemes de que les aigües es queden entollades, hi ha problemes de que es podreixen les collites. Però, clar, si agafem un tema històric i no estudiem, doncs, bueno, llavors es diuen aquestes coses. No és veritat, eren pagesos rics amb una colla de germans amb els quals, doncs, bueno, diguem, no, al costat dels altres sí, però no eren grans fortunes. El cert és que en Companys, diguem, té aquesta característica, és una persona que sap que li funciona el nas polític, com deia, i en certs moments, doncs, ell se n'adona aleshores, no? De la mateixa manera que el 31 és l'home que se n'adona que és el moment de proclamar la República, potser d'una forma no massa coordinada ni ordenada amb en Macià, però ha fet el primer pas, és la mateixa persona que l'any 36, l'any 34, doncs li falla el nas polític i en altres moments doncs, està al moment. En aquell moment, el moment quan ell, el detenent, se n'adona que ell representa el ser de Catalunya, el millor de Catalunya, el més excels de Catalunya, el més pur de Catalunya, aleshores ell ho representa. Per això té aquesta actuació tan absolutament meravellosa, perquè l'agafa en un moment, se n'adona de totes les circumstàncies i el que representa la barbària i el totalitarisme. Això també ho ha fet per una altra raó, no? Raons explicat per parents de l'època, per companys seus d'època, per gent més jove, per gent que l'havia tractat a Mèxic, explicat també per la filla d'en Macià i per altres persones diverses, no? Parlant d'en Companys. No? Per una raó, perquè en Companys alhora havia viscut la Guerra Civil i quan la Guerra Civil també se n'adona del pa que se li va donar a la Guerra Civil a Catalunya des del govern de la República en plena Guerra Civil. És un tema més que explica que aquest company que havia començat la Guerra Civil sent un catalanista, fort si es vol, acabés sent un nacionalista convençut, com milers de persones a Catalunya fan aquesta evolució. En Companys arriba a la Direcció General de Seguretat, amb aquella cel·la, és una cel·la amb la qual es va publicar, van publicar el reportatge, jo vaig fer fotos i vaig poder fer el que vaig fer, doncs és una cel·la amb la qual no hi entra l'aire, no hi entra la llum, no hi entra res. Al fons del passadissos hi havia uns lavabos on llavors vam treure una persona de la cel·la, el policia, perquè jo pogués entrar i em tanquessin un parell de minuts allí per jo fer-me idea de com era. No? Bueno, doncs feia una fortom humana molt gran. Al fons del passadís, realment, ja estic parlant de l'any 90, eh? Era una cosa
no gens agradable les olors, i bueno, així durant 15 dies va viure en companys allà. No solament això, sinó que nosaltres tenim testimonis, els testimonis el tenim d'un escriptor argentí, Valentín de Pedro, el tenim del cunyat de Manuel Azaña, que era un altre escriptor, Cipriano Rivas Xerif, amb el qual expliquen, un i l'altre expliquen la decrepitud que ens tamben companys. En 15 dies no podrà canviar de roba, no podrà canviar de res, no es podrà afaitar, vol dir, imagineu-vos la situació amb la qual està tractat aquestes 5 setmanes, lacerants, tortura i vexació que els sotmeten a la Direcció General de Seguretat a Madrid. Hi ha un primer interrogatori, i amb aquests interrogatoris s'ha de dir que amb aquests primers segons interrogatori ho incorporaran totalment després al procés sumaríssim que es tindrà a Barcelona. No? Amb aquests interrogatoris, finalment se l'acusa d'haver donat armes, això és l'acusació total, més fonamental, d'haver donat armes la vigília del 19 de juliol a les masses proletàries de Barcelona i després d'haver estat un element que s'ha oposat a la rebel·lió. Això sí que és veritat, la segona no, però la primera, això és una falsedat absoluta, però això hi és. No? És traslladat a Barcelona, nosaltres també tenim el coneixement del seu trasllat a Barcelona perquè hi ha una persona que l'acompanya, és un pres que va deixar les seves memòries, Máximo García Arroyo, i parla de l'evolució d'en Companys. Tot això en Benet ho ha explicat molt bé i li recomano que et llegeixin aquest llibre d'en Benet i després altres llibres amb els quals una sèrie d'autors que hem de completar més volums, però el de la recerca d'en Benet és el primer que va treballar això. No? Després, diguem, en ser traslladat a Barcelona, el cert és que també tenim una altra referència, la referència de la seva germana, Maria de l'Alba, que el va poder veure. No tots els companys eren republicans, això val la pena que ho sàpiguin. No tots els companys republicans, ho deixaré caure. Quan l'any 1990 la Maria Lluïsa Gal i Companys i jo mateix vam anar a casa d'un familiar d'en Companys, la Maria, que ens va rebre aquesta vegada, la Maria Lluïsa Gal i Companys deia: aquesta senyora que ara fa tant ostentació de ser parenta d'en Companys, deixem-ho així, perquè els seus descendents encara es podrien identificar, just acabada la guerra signava el seu nom, suposem que es digués Joana, que no se'n deia, Joana C. punt i el segon cognom, perquè el primer no fos Companys. O sigui, tampoc ara es creguin que això era molt més complicat i així es poden entendre algunes de les petites connexions que jo faig de la situació en referència al fill o l'enterrament o aquestes coses que tot això s'ha d'estudiar i que sortirà aviat alguna d'aquestes coses. Altres s'han dit i altres una mica es pot veure la reflexió i les dificultats de la família convivia tot això. No? A la Direcció General de Seguretat a Barcelona, de la Jefatura de Policia de Barcelona, aleshores estava la Via Laietana, el número 599, perquè la Via Laietana estava en obres, perquè feien obres per acomodar més els llocs que durant molts anys serien centre de tortura i detenció, doncs allí no hi va estar perquè rep una ordre, va rebre una ordre del capità general de Catalunya, el general Orgada, això la pel·lícula que han fet recentment està molt ben explicat, això està, el guió està, hi ha coses que estan molt ben explicades i en general segueix molt el fi de tot el que va passar i aleshores és quan és traslladat a Montjuïc. A Montjuïc, doncs, diguem que totes les circumstàncies, això ja no faré molta més incidència perquè prefereixo que llegeixin l'edició facsímil o el que va publicar en Josep Benet sobre el Consell de Guerra o bé el que va publicar en Joan Maria Figueres sobre el Consell de Guerra. No? Diguem, tot això, sí, hi ha una cosa que és important de tenir en compte, no? I és que l'acusació que sempre serà de repartir armes la vigília el 19 de juliol o fer front a la rebel·lió a Barcelona, el fiscal és una persona que serveis prestats al franquisme, després serà futur governador de Girona, el Lluís Mazomendo. No? Diguem que totes aquestes característiques expliquen aquestes circumstàncies. No? S'hi afegeix a la causa tot el que és en referència a l'acusació que li fa al Tribunal de Responsabilitats Polítiques i amb el qual se'l condemna a tot, és a dir, incautació de béns i entre les coses, moltes coses que li apliquen, com que està en rebel·lia, no li podien executar en aquell moment, era la pèrdua de la nacionalitat espanyola. No està malament dir-ho ara amb el qual hi ha algun govern del president espanyol que no sap si un té la nacionalitat espanyola o la té europea o no se sap que la té, no? En fi, una mica, està bé, una mica d'ironia sobre això, no? Diguem que també se li aplica la condemna pel Tribunal Especial de Repressió de Maçoneria i el Comunisme. Clar, algú pot dir,
és la pregunta que l'Agustí Pons i jo vam fer al Ramon Serrano Sunyer en persona a casa seva, al carrer Velázquez, que el vam anar a veure en aquella època, i ens va tenir tota la nit parlant i ho vam traslladar l'entrevista a la revista El Temps. Entre les mil de coses que ens va dir Ramon Serrano Sunyer, que per cert hi va haver una estona que va dir, jo li vaig dir, escolti, hi ha un moment que l'Agustí Pons i jo li vam dir, escolti, vostè per nosaltres representa el genocidi, la barbària, vostè ha donat la mar Hitler. Van dir, ara ens aixecarem però ens anirem amb honor, no? Digue, ens dirà, s'acaba la conversa, van pensar que es diria això, no? Ja molt ancianet i tant. I ens va dir, no, no, vostès jóvenes s'equivoquen, que me'n recordo com si fos ara, no? I diu, perquè jo puedo hablar com ustedes. I jo li vaig dir, vaig pensar, ara ja t'he agafat, no? Ho gravàvem tot, clar. Dic, vostè parla en català? I em va contestar, diu, no, jo parlo en castelloní. Com que s'havia educat a Castelló, Ramon Serrano Sunyer. Vam estar parlant una estona en català i al cap d'una estona, bueno, ell va tornar a parlar, a passar-se al castellà, i entre les coses que li vam preguntar li vam dir, escolta, hi ha una cosa que no acabem d'entendre. Per què tan odi el Companys? Tan odi el Companys? La resposta del Ramon Serrano Sunyer, del cunyat de la Mula, li té ell. Del general Franco en deia la Mula, el Ramon Serrano Sunyer. Diu la Mula, i la mula, qui era la Mula? Diu, hombre, mi cuñado. Sí? Doncs ens diu, no, si diu, lo de Companys diu, fue un acto militar i tal. Diu, a qui no odiava de veritat era Macià. I nosaltres vam dir, per què? Diu, hombre, era militar. En Franco actua com un militar, sempre. No té consciència, no té sentiments, amb això actua com un militar. Bé, sigui com sigui, el cert és que li afegeixen tot la repressió de l'Amazònia i el comunisme, etcètera, etcètera. No? Aquest Consell de Guerra sumaríssim, aquí mig ho ha apuntat també en Josep Maria, doncs és allò que diu de l'aplicació, un concepte que me'l va fer veure el mateix Ramon Serrano Sunyer en persona, no? Diu, esto yo lo escribí yo cuando dije la justicia al revés. I la qüestió al revés és quan ell ho teoritza i diu textualment el següent, no? Diu, fue pues un error configurar delitos de rebelión y sedición para atribuirlos a los defensores del gobierno republicano, dado que estos, jurídica y hasta metafísicamente, era imposible que los cometieran, malgrat tot ell era qui els aplicava, és curiós això, no? És a dir, el cinisme d'en Ramon Serrano Sunyer era tan gran que ja que estem a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, que com tothom sap, això s'ha d'estudiar molt més, perquè aquí s'ha d'investigar. Suposo que molta gent sap, i és un tema que s'ha d'investigar, que algun dia s'haurà d'estudiar que va ser l'Institut d'Estudis Mediterrànios. L'Institut d'Estudis Mediterrànios, segons van poder treure-li, era una bona excusa, com va situar altres instituts d'estudis per tot Espanya, perquè això li permetia, ell sent ministre de Governació, que no tenia una vida, paraules d'ell, una vida massa feliç, i era allà, l'entrevista. Bueno, i allà va passar per allà com si fos un fantasma, la cita, la germana de la Carmen Polo Franco, com que no vivien massa bé, li servia per anar, diguem, fent bolos culturals, passionals per les Espanyes. No està malament, no?, que es tingui això en compte. Això ens ho va dir ella, O sigui, l'Institut d'Estudis Mediterranis i tots els que hi van col·laborar, els col·laboracionistes d'aquella època, que sàpiguen que eren només un instrument per donar sortida als impulsos sexuals del Ramon Serrano Sunyer. S'ha d'investigar, perquè va existir fins als anys 60. El que passa és que la documentació és una documentació que es dilueix, gent que hi va participar, els papers desapareixen, etcètera, etcètera. No? I això és molt profund quan hi ha aquestes coses tan, diguem, serioses, no? Bueno, el cert és que finalment, en fi, se li fa aquest Consell de Guerra amb un sumaríssim. Què és un sumaríssim? Un sumaríssim és un Consell de Guerra amb el qual té unes característiques que són les següents, no? El processat està pres, pot estar amb incomunicació total, fins i tot del seu defensor, no solament això, sinó que el seu defensor obligatoriament ha de ser un militar, i que fins al tràmit de l'escrit de qualificació provisional de la defensa no el veu. No el veu. Segona característica. Quan el vegi, té un termini de 4 hores per veure la causa. S'ha acabat el temps. Té un sol defensor
I, per cert, no té cap, com també s'ha dit aquí, no té cap interposició ni recurs contra la resolució del jutge instructor ni contra la sentència del tribunal. Això és el que van sotmetre al president de Catalunya. S'ha de dir que aquest procediment, el 23.468 del 3 del 10 del 40, les persones cridades com a testimonis, aquí també s'ha intentat justificar no se sap què. Clar, ara hi ha persones que han fet evolucions, algunes persones d'aquestes, alguns fills, no els agrada la trajectòria, no tenen cap culpa de com era el pare, però el pare va jugar el paper que va jugar. I si la història és explicar les coses com són, i la interpretació és lliure, les coses van ser de la forma que ara diré. Entre els testimonis cridats van ser cridats en Carlos Trias, que era el cap de Falange, va ser el més dur en les acusacions, Carlos Trias Bertran, ho deixo aquí, no estiro més la corda. Després el cap d'informació i propaganda, Pedro Armenteros. Després van cridar a persones que eren antics funcionaris de la Generalitat, metges, algun cap de policia, algun magistrat, etc. No? El cap de policia, per cert, era un dels caps de policia, un personatge molt, molt curiós, militar, mig no se sap què, era Manuel Bravo Montero. Manuel Bravo Montero havia estat acusat de moltes coses, va morir de forma fosca amb un assassinat a Xipre i entre les diverses coses, ell que dirigia el rondín antimarxista i barbaritat extremes com dir que des de l'odi havia acabat queriendo al Barcelona perquè l'havien posat com directiu del Barça imposat per controlar-lo, doncs com que de l'Església de la Mercè van desaparèixer moltes joies, van dir si ell no estava implicat. Finalment va desaparèixer de l'estat espanyol i va acabar sent assassinat a Xipre anys després. Bueno, aquests són els testimonis que demana el fiscal per declarar en contra Companys. No hi ha cap persona, ni una sola persona, també s'ha dit aquest matí, que de cap testimoni favorable. Testimonis favorables amb els quals hi podria haver molts militars que van ser indultats per les prisions en Companys. Testimonis favorables podrien ser moltes persones que el propi, com testimoni favorable, el propi advocat defensor. Testimonis favorables serien moltes persones que va salvar la vida gràcies a en Companys i les gestions que va fer. No, tots eren gent que l'acusava. També hagués pogut ser un testimoni favorable un personatge d'Esperpento que es deia Keipo de Llano, que també aquest matí sé que l'hi regué, doncs l'ha citat, en fi, amb el qual el 24 d'agost del 36 havia dit que Companys ha salvat moltes vides. És a dir, si aquesta persona, aquest militar esperpèntic, havia dit això, quines són les acusacions que li fan? Les acusacions separatista, catalanista, polític d'esquerres. També fan una cosa que és molt important, amb la qual es veu que en Companys, com que està tan convençut que el van matar, té un coratge superior al normal. Si estàs convençut del que et va passar, i aleshores el que va fent Companys, no? És a dir, se l'acusa també de lladrocini i de portar una vida privada absolutament fora de lloc. El cert és que llavors ell es va queixar moltíssim d'aquestes coses, d'aquests fets, no? S'ha de dir una altra cosa, que a vegades sembla que no hagi existit aquests fets, però ho hem de dir, no? Que molts dels informes que surten de Falange no els podem consultar perquè en la plena transició monàrquica, també dit democràtica, en la plena transició monàrquica, per ordres de Rodolfo Martín Villa van ser destruïts. Això és bo que ho sapiguem, perquè això és així, van ser destruïts. Allí hi havia tot un fons. Jo sóc testimoni d'haver vist, sempre ho explico, a Lleida hi ha uns llibres grandiosos, o hi havia, a l'Arxiu Provincial, amb el qual la meitat del llibre està tallat amb guillotina. I llavors jo tenia interès en veure del meu poble tots els que eren de Falange, per xafarderia de nano que comença, diguem. I sí, hi ha el nom del meu poble, però tots els que eren de Falange està tallat el llibre a la meitat, està guillotinat. El llibre no té més de la meitat. Clar, no pots treure les relacions. Bueno, això és destrucció de documentació. I què en farem d'aquests llibres? La relació dels pobles? I? Això tenia una ordre, que després algun altre ministre franquista d'UCD va reconèixer que s'havia complert així. També hi ha una acusació falsa, aquesta acusació falsa és d'un militar rebel l'any 36, amb el qual després es va viure més o menys amagat durant la Guerra Civil, que era el coronel Enric Caroli Duran, que va dir que ell era testimoni de que en Companys havia autoritzat el repartiment d'armes. Això no és veritat, això és una falsedat. El defensa,
també la pel·lícula amb això és molt, molt, és molt honesta, l'última, eh? I les altres anteriors amb això és molt clar, perquè aquí tenim la figura del Colubí, que després algun periodista, com és el cas del Jordi Finestres, ha fet el que els historiadors no van fer prou bé. En Colubí va ser entrevistat per Jordi Finestres perquè vivia a Colòmbia, ningú l'havia anat a parlar amb ell, i ell hi va anar, el va entrevistar i en fi, va fer el que va poder. Així tenim moltes de les referències d'aquest militar que havia estat tinent d'artilleria del regiment lleuger número 7 a Sant Andreu del Palomar, la Maestrança, el 19 de juliol, s'havia revoltat, que va ser condemnat a mort, havia estat, diguem, havia estat commutada la pena per 30 anys de presó, i que el gener de 1938 havien bescanviat, l'havien bescanviat per dirigents republicans que estaven en mans franquistes. El cert és que després va ascendir a capità i va fer la campanya del nord. El cert és que finalment la causa es va veure el dia 14 a les 10 del matí. Aquesta causa és una causa que està molt bé l'exposició de baix, doncs, per aquesta voluntat de que pugui circular per tot arreu, amb aquests fàcil d'instal·lar i molt barat i tot això. Doncs, diguem, se li aplica l'article 558 del Codi de Política del Codi de Justícia Militar, amb el qual, diguem, el defensor té 2 hores per estudiar la causa. La composició del Consell de Guerra està feta per oficials generals, i que tots més o menys havien viscut camuflats durant la Guerra Civil, havien viscut a la Guàrdia Republicana. Hi ha un altre fet que tampoc que es diu poc tot això, és que clar, com que hi ha tantes complicitats i tantes covardies d'aquests anys, ja no hi són les persones, eh? La natura és com és i en fi, quan t'arriba el moment, t'arriba el moment, no? Doncs per això és així, no? Audiència pública no ho va ser, perquè tots els 150 que van entrar eren diguem, de la crosta franquista més absoluta, no? És a dir, eren militars, policies o periodistes absolutament dins de la manca absoluta de llibertat en un estat totalitari, doncs encara més escollits, no? En Companys, bueno, tot això que s'explica, no? És a dir, és un Companys que vesteix malament, que està poc arreglat. És veritat que a Montjuïc mai no li van tocar ni un pèl, no el van tractar de forma com s'ha de tractar amb un pres, de forma normal. I sí que anava, l'únic que diguem, cridava molt l'atenció quan la seva entrada a la sala, com parlen els testimonis, com parlen el que demana el general Varela, que té informacions de 2 llocs diferents. I això, aquesta documentació la coneixem gràcies a la Casilda Güell, per raons familiars, en fi, finalment va poder tenir accés a aquesta documentació. En cert és que cridava l'atenció que anés amb aquests, que es deia abans, aquelles sabatilles, una mena de bambes que no tenien retaló, perquè no se les podia posar perquè tenia el peu inflat de les tortures, és a dir, les mateixes que l'havien detingut a la vol portava les mateixes sabatilles, la resta s'havia pogut arreglar una mica. No? Sí, i ell té un acte, que això és bo de dir-ho, perquè la seva família sempre, una de les coses que deia la filla d'en Companys, que jo no la vaig conèixer, era morta, la Maria Companys Micó, la germana de Lluïset Companys, que mai més no es van veure la vida des de l'any 1936 i va morir el 56, eh? Un altre interrogant més. Doncs sí que estaven molt orgullosos, que això m'ho passava el testimoni la Maria Lluïsa Gali Companys, la neta d'en Companys, és que va tenir el coratge, el meu avi, amb aquell català que parla mig cantant, mexicà tan bonic, diu, va entrar amb el mocador en les 4 puntes, era un Companys. I fer el joc, era del Terròs, el doble joc, el Terròs, del poble del Terròs, i el Terròs volguen dir que era un home de pagès que els tenia, eh? És a dir, el fet aquest, va entrar, s'entén? El mocador, portava un mocador americà, el típic mocador, i ell va al Consell de Guerra sempre li dient que si aquest mocador en Companys havia creat molta ironia. És llarg d'explicar. Aquest Companys, que era un home vital i potencial i apassionat, dient que aquest mocador era un mocador d'una vida dissoluta, no? I llavors ell, per demostrar el seu coratge, entra al Consell de Guerra amb el mocador de les 4 puntes. És a dir, és un Companys. És un home del Terròs, amb totes les característiques, perquè és un home que ve de pagès, però perquè és un home que té coratge de defensar la seva identitat i la seva personalitat individual. Diguem, l'acusació ja es pot suposar, va ser una lectura molt breu. El Consell de Guerra també està molt bé, l'exposició que es diu aquí baix, no dura ni una hora, si es té en compte hi va haver un descans d'uns 10 minuts, vol dir que en 40 minuts es va jutjar el president de Catalunya que representava tots els catalans. Estiguessin a favor o en contra, era el president de la Generalitat. A favor o en contra, era el president de la Generalitat.
d'una de les institucions més antigues de la humanitat amb òrgans de govern. Seria bo que ho tinguem en compte. Des del 1359 que les Corts de Cervera van crear la Generalitat. Seria bo que tindreu en compte això. I aleshores, diguem, aquesta lectura breu es va dir algunes acusacions polítiques i també algunes de fet personal, que llavors és quan Companys, trencant l'ordre, va queixar-se i va dir protesto, el que acaba de leer-se és falso i canallesco, es posant en la seva vida privada. Jo els he de dir que en referència a això sí que ho puc dir, perquè ho puc dir en primera persona. L'avantatge que té fer història contemporània és que a vegades certs fets que estudies els pots comparar amb certs fets que vius, no? La vida personal del Companys amb el 95% dels alumnes que jo tinc a la facultat, que he tingut i que tindré, és de fillet de Maria, en la vida personal, privada, íntima i de nòvies. És un angelet de Maria, en Companys al costat de la joventut d'allà i potser d'aquesta sala. Vull dir que s'ha de situar en el seu context, que la gent com que era tan... Clar, és que em fa gràcia que això a vegades ho diu persones, descendents d'unes famílies, que tu dius, però què estàs dient? En fi, deixem-ho estar. Ja s'entén el que vull dir, perquè bé, el cert és que en aquell moment era una calúmnia absoluta, com es va demostrar després de l'actuació extraordinària de la Carme Ballester. S'ha de dir que aquí s'uneix a la causa un altre fet, i aquest fet és un fet indiscutiblement polític de primer ordre, que es va unir la causa número 900 de 1936, instruïda per la Capitania General de Balears, això sí. Això és cert, perquè devien instruir que el colpista general Godet, doncs en aquest cas, com saben vostès, va ser executat perquè va fracassar amb el cop d'estat al venir a Barcelona a intentar coordinar ell la revolta militar del 19 de juliol. L'acusació és de delicte, de jo la rebel·lió militar, i la resta de coses doncs ja ho poden veure. No? És a dir, s'articula tota una sèrie d'articles, aquesta sèrie d'articles ja, i la defensa de Ramon de Colubí va ser breu, concreta i honesta, el seu defensor, i el cert és que jo, per acabar una mica amb tot aquest resum del Consell de Guerra, més enllà d'alguna circumstància que sí que destacaré, diu, ell nega les acusacions i falsetats i diu, ustedes no tienen la culpa de mi muerte. Una altra expressió molt bonica és quan diu, a part de que la història no escoltarà a tots, diu, i s'insombra de rancor, és a dir, està perdonant fins a tots els seus executors. Ell està parlant en nom de tots els catalans en aquell moment. N'és molt conscient d'aquesta circumstància. No? Una altra cosa que s'ha dit i que sempre vam tenir molta obsessió, això el Josep Benet n'estava obsedit d'aquesta circumstància, no? Que hi havia algun militar que havia posat alguna objecció a la signatura. Jo també n'estava convençut perquè sempre ho havia dit tothom. No? No és cert, no és cert. No hi ha cap militar que presenti cap objecció. El que sí que és cert, que pot destacar una mica que no hi havia acceptació o aquiescència absoluta entre tots els militars que sabien que passarien la història com que havien condemnat a mort el president de la Generalitat de Catalunya, és que no siguin amb l'ordre corresponent. Qui no entén gaire del que és la jerarquia militar, això potser no li dona importància, però la té. Pels militars la té. És a dir, és sorprenent que no seguissin l'ordre jeràrquic de signatures. Signa el més important, van baixant. Aquesta podria ser una petita protesta perquè algú de cara al futur digués escolta, jo no estava massa d'acord i per això he signat l'últim. Bé, sigui com sigui, el cert és que això. Una altra característica que s'ha dit d'en Companys, que de vegades depèn de qui parles, no? Depèn de qui parles i quines característiques. En Companys va voler ajudar, va demanar l'ajut d'un frare català, un caputxí, una ordre catalana, no hi era, no estava a disposició, Montjuïc estava totalment acorassat, blindat, etc. Quan havia estat dient capella, aleshores el va atendre un capellà castrense que va tenir un comportament correcte i un jesuïta. Amb els dos els ajuda celebrant la missa, es confessa i va combregar. Segons on vas i segons en quin curs tens de nanos joves, a vegades això es sorprenen, no? Perquè clar, es pensen que en fi, altres coses, doncs això és el que va fer en Companys perquè ell doncs, era amb aquest aspecte, tenia aquesta característica. No? I aleshores la resta de característiques són característiques amb les quals doncs, és conduït, la pel·lícula ho explica molt bé, mor com tothom destaca i com s'havia destacat i després s'havia negat aquesta afirmació, mor realment traient-se les sandàlies per morir trepitjant terra catalana,
Aquest és el famós quadre del Chávez Morado, que està aquí a Catalunya, i aquesta és la realitat. Després sempre es va dir que això no havia estat així, havia estat així. I el cert és que en Companys va tenir una serenitat absoluta. Fa el cigarro, tot això, tal i qual. Era un fumador empedrit i va dir, ja podeu. I en l'últim moment, doncs, ell, això amb Josep Benet també ho va explicar molt bé. En Josep Benet era una persona que era una persona, una grandíssima persona, però que tenia una agudesa particular. Ell, per raons molt diverses, sempre havia volgut elaborar tota la vida en Companys i va treballar el que va treballar, no? L'exili i la mort. Però ens diu, fixa't, Josep Maria, que això és per Catalunya és el que portaven els soldats catalans. I això, els soldats eren tots, perquè els soldats catalans, a partir de l'abril del 38, són soldats de lleva, tots. Representa tothom, no són voluntaris a partir. Per tant, això, un lema que és per Catalunya. Aquí hi ha l'últim fet, per concloure això. Els Companys són gent que tots són gent de caràcter, diguem, no? I el cert és que la seva germana Ramona, que va viure, que per cert va morir en unes condicions bastant soleta, el cert és que s'han d'imaginar en aquell moment doncs, un cos mort per les bales, amb el qual en Jordi Finestres, una altra vegada, gràcies a una entrevista que li feien a Catalunya Ràdio, un dels familiars del que va comanar el piquet d'execució, que per cert es deia Benet, curiosament, sí, es diu Benet. Ara sortirà un article a Sapiens, un article molt interessant, li van dir que nascut a Montroig, una persona sense massa ofici ni ofici, va a la mili, es reenganxa a la mili, finalment llavors entra el cos de policia i la vida li toca que el dia que li diuen tu manaràs el piquet d'execució en Companys, clar, i ell quan se n'adona que el piquet d'execució és en Companys, ell és de Montroig, encara que visqui a Saragossa. Després, anys després va vindre aquí, va morir, els seus descendents són aquí i encara no es volen identificar. Hi ha una petita cosa perquè no es puguin identificar. Doncs aquesta persona, a més, li tira dos trets de gràcia, n'hi tira dos perquè el primer no ho fa massa bé. No tothom està acostumat a disparar al cap d'una persona, no? I més si ets el president, si saps que ets el president de Catalunya, no? I doncs ara imagini'ns aquesta situació, com és la Ramona Companys, no? La Ramona Companys, que en fi, el posen en un taüt de beneficència a la fossa comú. D'acord? Doncs ella s'enfronta, es planta davant, això alguna pel·lícula mig ho ha insinuat, això és més tètric i patètic i una mica d'això, morbós, es posa davant i diu que de cap de les maneres. I els militars, com que hi ha gent que té seny també amb els militars, diu, escolta, no, ja l'han matat. El canvien de tomba, ai, de taüt, s'imagina la situació? Tot ple de sang, gotejant, etc. El canvi de taüt. Ell el despulla i li posa un traje nou. I, bueno, i així, i llavors el posa al columbari que algú d'aquesta sala l'havíem anat a durant anys a manifestar el nostre respecte, no? El columbari B, número 7.182 de la via Sant Jordi, agrupació setena, allí hi havia la tomba en Companys, i aleshores, diguem, a partir d'aquí, doncs, aquest fet. En definitiva, la mort d'en Companys i el seu Consell de Guerra, com ha demostrat la història, i com van demostrar l'any 2010 el cònsul de França, el cònsul d'Alemanya, amb un acte que va muntar quan era vicepresident del govern espanyol, en Josep Lluís Carod Rovira, demanant perdó per la seva intervenció amb aquest crim d'estat. Algunes persones van dir que hi faltava algú, hi faltava el responsable màxim. Aquest responsable màxim d'aquest crim d'estat ni era, ni és, i de moment sembla que no se l'espera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria, per aquesta sintètica, precisa, rigorosa i molt emotiva síntesi del que ha estat el Consell de Guerra. T'ho remercio en nom de la sala. I personalment m'alegra molt que pugui fer-se memòria de Carme Ballester. L'any 97 em va impressionar la vivència del seu coneixement i vaig accedir també amb un llibre de poemes del que em vaig reproduir en el meu llibre, només un, i celebraria que en aquesta biografia considerin, com espero que ho faran pel que has dit, doncs, aquest coratge i aquesta fortalesa que demostra el que és la genuïna dona catalana en aquest sentit. Per tant, me sento reconfortat que se li faci justícia. I en els poemes, que no són carner,
però en els poemes surt una extraordinària emotivitat i et fan posar també, com ahir amb la Neus Català, et fan posar també la pell de gallina. Moltes gràcies, Josep Maria.